El que queda molt clar en tot aquest procés és que el que s'ha dit sempre al model de caixes és un model que en àmbits de la societat o dels mercats econòmics no agradaven. Què ha passat? Pues han passat diverses coses. Primer, nosaltres en el dia a dia tenim la sensació de que una caixa és un banc. Vale? Anem allà, ens donen uns serveis, potser aquesta caixa no es diferencia d'un banc i aquest banc no es diferencia d'una caixa. On estava la nostra diferència? La nostra diferència estava, com a cosa més visible, en què fèiem amb el resultat final d'aquell exercici de la caixa. I és que en comptes de retribuir a uns determinats accionistes, el que fèiem és que una part dels nostres beneficis, que no directament depenia del reforçament del balanç de la caixa, ho passàvem a obra social. Això és el punt que ens ha diferenciat, però també ens ha diferenciat una altra cosa, i és que durant molts i molts anys, abans de que s'apliquessin sobretot la llei del 85, en què va donar, em sembla que era del 79, que donava possibilitat d'expansió a tot el que eren les caixes, estàvem molt arrelats en els territoris. ¿Vale? La nostra funció era d'inclusió territorial, permetien l'accés dels serveis financers a poblacions petites que en moltes ocasions als bancs no els resultava econòmicament rendible i a més servíem d'inclusió financera en aquells territoris. Una vegada que aquesta finalitat l'anem abandonant i entrem directament en el que és el benefici pel benefici, sense entrar en aquests paràmetres i la gent ens percep com una caixa que no té gaires diferències als bancs, perquè cobrem les mateixes convencions, perquè donem serveis, potser som més simpàtics, els empleats de les caixes són més simpàtics, però no comença a no percebre aquesta diferència entre caixes i bancs. Llavors, la gran pregunta que hi ha, si això, per què s'ha de fer tots aquests decrets que són consecutius, perquè estem parlant de que en un any i mig hem tingut tres decrets lleis que han modificat els requeriments per arribar, en definitiva, al que interessava, que era que les caixes es convertissin en bancs. Que les caixes es converteixin en bancs, què significa fonamentalment? En la majoria dels casos, significarà que el que entenem per caixa com a entitat financera no tindrà modificacions, però sí tindrà el fet de les funcions que realitza aquesta caixa. Aquesta caixa serà una mera gestora com a accionista en el grau que li pertoqui, sobretot si és més d'un 50% del capital del banc, dels recursos que li generi el banc per adreçar-los a obra social. I aquesta serà la seva única finalitat. És més, en alguns casos, com ja ens ha presentat l'Anton, la majoria dels casos aquestes caixes no perviuran en el temps. Passaran a una nova fórmula, que serà una fundació, que exactament com s'estructurarà es desconeix, però l'únic que faran serà gestionar els recursos que entregui el banc derivat dels seus beneficis. Què passa amb tot això? Pues bueno, pues que hi haurà diverses coses. La primera i fonamental és que una caixa d'estalvis continuarà funcionant. O sigui, nosaltres anirem com a clients a aquella caixa d'estalvis i no veurem diferències. Potser ens canviaran la llibreta, potser ens canviaran el rètol. El que passa és que aquella part dels beneficis que anaven a obra social cada vegada estaran més menguats, perquè ara hi haurà uns accionistes que prendran una retribució de la seva participació en el capital d'aquell banc. Què pot passar? Que una vegada que els beneficis que obté aquest banc una vegada que aquests beneficis la part que s'ha de dedicar a reforçar la solvència de l'empresa, una vegada la deixem a banda, l'altra part es dediqui a retribuir als accionistes, què passarà? Que cada vegada l'obra social serà menor. La qual cosa, el que s'està derivant des de les caixes d'estalvi a obra social, cada vegada estarà en més tela de judici. Per què? Pues perquè estem en crisi. I les crisis s'aprofiten per moltes coses, i entre elles, suposo que ha estat aquí motiu de debat llargament, les retallades socials.
les caixes d'estalvi, a part d'algun tipus d'obra social que fèiem, que potser podíem estar més o menys d'acord, com serien exposicions, el que és exposicions o altres coses, el que està clar és que en el dia a dia estàvem dedicant a atenció de les persones menys afavorides a una part dels seus recursos molt important. Aquests recursos no s'abocaran des de les caixes d'estalvi. I el que està clar és que el que és a l'Estat o comunitats cada vegada dediquen menys. Estem en un moment en què les caixes d'estalvi, per exemple, l'any passat, aproximadament van destinar 2.000 milions d'euros a obra social. Davant d'això, què en farem de les caixes? Home, doncs queda molt poca cosa a fer, perquè no ens han deixat cap marge. Ha estat una persecució per part del Banc d'Espanya aquest model que, segons manifestaven, el mercat no entenia. O sigui, el mercat no entenia que el que és l'equivalent a una junta d'accionistes estigui composada per impositors, per les corporacions fundadores i els treballadors. Això sembla ser que el que li diu el mercat li era molt, molt complicat d'entendre. Que els consells d'administració estiguessin també composats proporcionalment a aquesta participació també els representava un problema molt gran. Llavors, problemes econòmics estructurals que té aquest país els han derivat cap a les caixes d'estalvi. Què estem veient? Que tot aquest decret llei que vam modificar a principis d'aquest any no ha portat la tranquil·litat a res. O sigui, les caixes són un problema, però un problema que seria solucionable en un àmbit en què es volgués prendre les decisions necessàries. No és indispensable que les caixes es converteixin en bancs per cap motiu. Perdó. Llavors, què ens hi trobem? Que com diu el refrán, el Pisuerga passa per Valladolid, i aprofiten per desfer tot aquest model. De fet, pels índexs de solvència que tenen en aquests moments, només tres caixes podran sobreviure, que em sembla que són Unicaja, Ibercaja i una de les caixes petites. La resta no podrem continuar exercint com a caixes d'estalvi. Què pot representar això? Pues pot representar moltes coses, però fonamentalment la destinació de temes de l'obra social. Hi haurà poblacions en què no hi haurà oficines, hi haurà poblacions que no tindran serveis financers, i ja sé que avui en dia és etapa de noves tecnologies, però el que està clar és que inclús bancs que s'han especialitzat en la banca a distància han acabat necessitant centres als quals la gent es pugui adreçar, perquè encara hi ha una certa desconfiança sobre el model de banca per internet. Davant d'això, les caixes d'estalvi tenen el problema de que estarem fonamentalment a l'ull de l'huracà per diversos motius, i fonamentalment ara som més competitives a nivell de solvència. El que s'ha fet durant aquests últims 2-3 mesos és que les caixes d'estalvi fonamentalment se'ns ha dotat d'un capital via FROB, via sortida a borsa, altres vies que ens fan que respecte a molts bancs europeus estem en una posició de solvència molt millorada, perquè com han exposat abans, a Europa ara mateix necessitats o requeriments de capital del 7% doncs ja és en molts casos una xifra molt elevada. No, en el nostre cas, que com a mínim ens demanaran el 10. Un 10% en molts casos representen cents de milions d'euros de solvència per damunt de la resta. Davant d'això, dintre de poc, patirem un nou atac, que és el de la competència deslleial. De fet, en molts països europeus ja s'estan aixecant veus, aquí a Espanya inclús els bancs manifesten estar en inferioritat perquè ells tenen un 8 i les caixes un 10. A França i Alemanya ja s'aixequen veus dient que el fet de que a nosaltres o a les caixes d'estalvi
sense ajudi amb capital públic està creant una competència deslleial. Què passa? Aquestes ajudes públiques, fins ara, i jo suposo que també és important dir-ho, el que se'ns ha entregat en forma de préstec. O sigui, i de moment que jo sàpiga, hem tingut que pagar cada mes o cada trimestre les quotes que ens pertocaven. No ens han perdonat ni un euro. Llavors, home, és veritat que estem en situacions de dificultat, és veritat que també la banca ens para en paràmetres que durant molt de temps s'ha estat parlant molt i que ara sembla ser que ja en parlen menys, que és el tema de la morositat, la banca cada vegada s'apropa més a les caixes d'estalvi. Llavors, si el greu problema és la morositat i cada vegada estem més propers, quin problema hi ha en buscar solucions temporals i que ens permetin portar un model d'entitat que, del qual sortim, perquè no es tracta de posar en perill ni a res ni a ningú, però que sí que permeti fer la funció que com a caixes d'estalvi hem fet. Doncs fonamentalment el que interessa és que desapareguin perquè hem estat una competència molt dura pels bancs. Els bancs han vist l'oportunitat de donar-nos la queixalada. Moltes vegades s'estan sentint notícies de que si compraran xarxes, que si entraran en un territori diferent del que estan al mercat. Ara mateix, el Banc d'Espanya, una de les premisses, parla d'un eufemisme que és capacitat instal·lada. Capacitat instal·lada és el número d'oficines que estan obertes. Llavors, el tipus de queixalada que poden donar els bancs a les caixes d'estalvi l'haurem d'estudiar, perquè a lo millor realment això no és tant com ells diuen, sinó una pantalla perquè després no facin res del que han fet i ells s'hagin quedat amb la part del lleó, que sobretot són els recursos. Davant d'aquesta situació que ens podem trobar, les caixes ens trobarem que estem complint en tots els requisits, estem complint sempre i en tot moment el que en Banc d'Espanya ens demana, la majoria estem permanentment inspeccionades, ara sembla que abans no ho vam ser tant perquè, bueno, per lo que es veu, el supervisor devia estar dormint. Llavors ara estem permanentment vigilats i controlats. No s'ha deixat de pagar cap quota del préstec. Recordo, fins ara ha sigut en préstec. No se'ns ha donat, com s'ha dit, ajudes a fons perdut. El qual no vol dir ni que sigui bo ni dolent. Senzillament estem posant sobre la taula el tema. Davant d'això, ara ens diuen que, com amb els préstecs igual ens en sortim, igual els tornem, igual si som capaços de remuntar tota la situació econòmica, no. No ho farem així i ens buscarem una altra forma perquè això no pugueu mantenir-vos amb el vostre estatus, que és que vaig entrar en capital. I a partir d'aquí ara ve ja l'última, que és dir, has d'entrar en capital però jo et marcaré els requisits. Perquè et posaré uns requisits que tu segur vaig mirant totes les caixes d'estalvis que n'hi ha i d'aquestes caixes d'estalvi resulta que hi ha la majoria que no m'acompleixen aquest i aquest punt. Amb la qual cosa jo us ho demanaré perquè estigueu en la banda alta de solvència. I us diré una altra cosa. Hi ha una part que diu, pot ser un 10, però em reservo la possibilitat de que sigui un 11 o més. Què passa? A quines regles del joc ens podrem atenir les caixes d'estalvi si cada vegada ens estan modificant els escenaris? És molt difícil estar executant models de negoci i de viabilitat basant en decrets que ens modifiquen cada 6 mesos. Si nosaltres això ho veiéssim en termes d'una empresa normal i corrent, no perquè no ho siguin les caixes, entendríem perfectament que si un demana un refinançament a un banc, lo normal és que el banc, si accedeix a donar-te'l, et doni un espai amb el teu pla de viabilitat i el teu model de negoci perquè tu en el temps que has previst que pots sortir d'aquesta situació compleixis. El que no faré és cada mes, pagant religiosament, et vagi modificant les condicions perquè tu segurament no puguis sortir tenint aquella empresa, aquell nom i aquelles circumstàncies.